Així que tu ets el Biel, Jo sóc el Biel. Me n'han parlat molt de tu. Ah, sí? Ens coneixem? Vens amb nosaltres de festa aquesta nit? Sí. Sí. Això s'ha de celebrar. ¿Advertida de qué? Me contó que la estaba acosando desde hacía un tiempo. ¿Acosando? Sí, la llamaba por teléfono, la seguía. ¿Y no piensa dejarte en paz? No, ¿Y eso por qué? porque está como una cabra. Parece que tienes un problema. ¿Has visto Atracción Fatal? Bueno, no creo que sea para tanto, ¿eh? ¿Cuándo vas a decirme cómo se llama? ¿Cómo se llama? ¿Quién? ¿Estás saliendo con alguien? ¿Quién no? Venga, va, dímelo. ¿Te acuerdas? Felipe, ¿tu novio? No, mi novio se llama Estefan, abuelo. Entonces, ese Felipe, ¿quién es? És igual, mamà, de verdad. Ja iremos en tren. Jo encara em feia creus que hagués caigut la monarquia i no s'hagués sentit ni un sol tret. La gent està disposada. Tranquil·litat. Sí, sí, sí. Al centre radical del Carrer Lledó vam arreplegar una bandera republicana i després vam fer cap a la plaça de Sant Jaume. Hi havia un captaire allà a la cantonada. Els demanem que ens toquin la Marsellesa. No. Ah, sí. Bon dia! Atenció. I ara què? T'estimo, Anti. Només tinc això per oferir-te, però t'estimo. I un superromàntic o un ram de roses o alguna cosa normal? Però si no tinc ni un duro, tia. I ara què? Ara. Vaja, la Celsa diu que no et prenies tan a pit la teva feina quan treballaves al centre. És que la salsa és més fàcil i tu ets més dura. Ui, ja t'estàs queixant, Iago? Ho tindré en compte, eh? Jo no em queixo. Va, a treballar. Iago. Iago, jo et crec. El que passa és que em sembla que val més que no vinguis per aquí durant uns dies. D'acord? M'entens, oi? Sí. Molt bé. Dani, prou, de veritat. Deixa de compadir-te i busca una solució. Treu-te d'una vegada aquesta disfressa de ratolí i comença a comportar-te com un home collons. Segur que pots fer 1000 coses per ajudar-lo. Ets un home o un ratolí? Mama, et comportes com si tinguessis 15 anys. Et penses que els tios et miren perquè t'has fotut tetes? Doncs en el fons ets una vella amargada i patètica. Mercè, Mercè. I si em fas una perduda, ja et trucaré quan vulgui, eh? Que si em truques tantes vegades acabaré pensant que t'has tornat boig. T'estic dient que et prohibeixo que te'n vagis amb ell! Tu a mi no em prohibeixes res! Mare que em va... Anem, Nelson! Però no ho veus, que em fas sentir com una nena? Porque te digo que me importas. No, perquè no confies en mi. Si confiessis, no m'estaries tot el dia dient que torni a la facultat. O que pensi que vull fer amb el meu futur. Prou, Nelson, és que no puc més. Pero tú deberías escuchar a los demás. A què ve això, ara? Se te puede llevar la contraria, mi amor. Siempre estás a la que salta. Perdona, però això no és veritat. Mira, és igual. No ha estat una bona idea, això de parlar. Puedes encontrar a alguien mejor que yo. Nelson, sisplau, no em facis això. Mercè, por favor, escúchame. Que sóc preciosa i trobaré algú millor? Què vol dir això, que no sóc prou bona per tu? Nos gustamos, nos queremos, pero tú necesitas vivir otras cosas, necesitas tener experiencias. Però les puc viure amb tu. No, de eso se trata. Nelson, això és igual, jo t'estimo. No m'estimes. Sí. Y es mejor que lo dejemos ahora. Más adelante sería aún más doloroso. Well, I walked over the bridge into the city where I live, and I saw my old landlord. Well, we both said hello.